diuen que per portar el nou encara passegen fantasmes. Són les ànimes d'un ferrer avar i el seu aprenent. Una nit, mentre comptava diners, el ferrer va creure que el noi l'anava a robar i el va assassinar injustament amb un ferro roent. Quan l'home intentava fugir, se li va aparèixer el difunt i el va fer morir de por. Des d'aleshores, són inseparables. La capella d'en Marcús ocupa el lloc on antigament hi havia un pou, diuen, encantat. Segons l'Evangeli, quan la tropa romana va anar a arrestar Jesús, Sant Pere va tallar l'orella de Marcús, membre de la comitiva, i el Messies, compassiu, li va tornar a enganxar i va rebre a canvi una bufetada. En càstig, Marcús va ser condemnat a viure al fons del pou fins a la fi del món.